important per moltes persones, per moltes famílies i també pel teixit productiu del nostre país. Perquè culminem amb èxit un procés que no ha estat fàcil, però que acaba amb aquesta reindustrialització de la planta de Nissan. Un procés que finalitza havent complert amb acords i compromisos els tres grans objectius que ens marcàvem des de bon començament. D'entrada, la cobertura dels llocs de treball, però també la de respondre al tancament amb un nou projecte industrial. Però, a més, el que volíem és que estés vinculat a la mobilitat sostenible i, per tant, que mantingués el pes d'aquest sector, el sector de l'automoció, el sector de la mobilitat en termes del segle XXI en la nostra estructura econòmica.